El mètode de l'autocàs, més eines. Avui, els patrons. I per què són importants els patrons? Doncs perquè, en molt bona mesura, condiciona la nostra capacitat de prendre decisions, de relacionar-nos, d'aconseguir les coses que ens proposem. El que passa és que sovint són inconscients. Molt bé. Què és un patró? Un patró és una resposta típica a una situació habitual. La mínima formulació d'un patró és: quan s'esdevé tal cosa, jo reacciono de tal manera. Sí? Aquesta cosa que s'esdevé pot ser externa, per exemple, quan algú em crida, jo crido més. O pot ser interna, per exemple, quan sento por, jo busco el conflicte. En la mesura en què els patrons són inconscients, és molt probable que estiguin governant el nostre comportament. Per això és molt interessant de visibilitzar-los per tenir opció de transformar-los. Vale, d'acord, però com es transformen? Això us ho expliquem al proper vídeo.